La poesia és màgia. La poesia és rebre molt amb molt poca cosa. La poesia és emoció. La poesia és un joc. Doncs poesia pot ser somiar. Per mi la poesia és amor. La poesia és vida. Per mi és bellesa. La poesia per mi és sentiments. La poesia és sensibilitat. Un cant a la vida. La dansa de les paraules. La poesia és una manera d'entendre el món. Per mi la poesia és creativitat. La poesia és art. L'expressió de l'ànima. Amor. Sinceritat. L'alta cuina de les lletres. Poesia és veure les coses amb uns altres ulls. T'atreveixes?